Toni, en Xavier Lozano serà el primer artista que participarà en aquests concerts que es fan al Conservatori Professional de Música i també a l'Escola Moderna de Música de Badalona. Ara mateix estem davant de l'auditori, que com podeu veure, si entrem una mica, veureu que estan adaptant tots els protocols de seguretat per mantenir aquest aforament que hi ha permès i així doncs, respectar una mica les normatives. Ens trobem ara amb en Pep Borràs. Bona tarda, Pep. Hola, molt bona tarda. Ara estàvem comentant una mica tot això que heu organitzat. Sí. Quin aforament hi ha permès a les sales, diguéssim, on es faran aquests concerts? Bé, en el nostre cas, caben en aquesta sala, que és l'auditori del conservatori, unes 45 persones, sense comptar els que participen a dalt. I a dalt, a l'Escola de Música Moderna, és un aforament una mica més reduït. Tot es faran als auditoris, parlàvem, sí, eh? Sí. I escolta, què hi podrem trobar en aquests concerts? Hi ha diverses formacions, què podrà fer la gent o què podrà veure la gent? Bé, aquest és un cicle que vam començar l'any passat i que tenim doncs, encara l'alegria de poder encara mantenir i que ja té un públic molt fidelitzat, que bàsicament té per objectiu acostar el Conservatori i l'Escola de Música a la gent de la ciutat. No? La gent de la ciutat passen molt sovint per davant d'aquest edifici i no saben que a més de fer classes i això també fem moltes activitats. Aleshores és un tipus de concert molt amable, jo crec que triem sempre que siguin de qualitat, però té un format, diguéssim, entre cometes una mica divulgatiu, que ho fa una mica proper, i aleshores a vegades són propostes que no són molt clàssiques, en el sentit que, per exemple, avui obrim amb un concert doncs, del Xavi Lozano, que fa coses amb diversos instruments de vent que són totalment inclassificables, però són molt immediats i es veu molt bé que la música és una cosa molt propera i és capaç de fer música doncs, amb una crossa o amb una roda de bicicleta, però també fem coses doncs, de música clàssica, de música antiga, de músiques del món, per exemple, la setmana que ve, tant nosaltres com l'Escola de Dalt, l'Escola de Música Moderna, doncs, fem tots dos un concert de música oriental a cada centre. Hi ha de tot, llavors. Els artistes són exalumnes? Hi ha artistes també de fora? No, hi ha artistes de fora, però sobretot nosaltres tenim la gran sort aquí a Badalona de tenir un lligam molt fort amb gent que han estat exalumnes d'aquest centre. Hem de pensar que el Conservatori de Badalona aquest any el que passa és que no ho podem celebrar perquè hi ha aquesta situació de la pandèmia que no ens permet fer coses, però ja celebra els 40 anys. Va ser un conservatori molt pioner en moltes coses quan va ser fundat fa 40 anys i aleshores tenim un patrimoni molt important d'allò que en diríem d'alumnis, no? d'ex-estudiants que pel que sigui els agrada molt mantenir aquest vincle i a més nosaltres estem molt orgullosos i sempre que podem. No és una qüestió endogàmica sinó senzillament que es produeix d'una manera molt natural tot això. Ara precisament que parlaves una mica de l'objectiu que perseguiu amb aquests concerts, que és doncs, apropar a la gent el que és la música, entenc, i els artistes, hi ha algunes classes complementàries, alguna forma que la gent es pugui instruir abans de veure els concerts, o ho feu puntualment, o com funciona? Sí, d'entrada, instruir, o sigui, aquesta cosa que a més sempre hi ha hagut un lema, no? Això de l'instruir de lactant, els concerts han de tenir un punt, sobretot en un context així, una mica instructiu, però a part d'això és evident que molts d'aquests artistes nosaltres hem d'aprofitar per treure'n el màxim partit i a vegades doncs, fan classes magistrals que són pel centre o oberts. Això, i tota aquesta informació es pot trobar a la pàgina web. També es pot, diguéssim, els artistes inscriure d'alguna forma, ja no per aquesta temporada, però potser de cara a altres temporades? Sí. Tenim, quan vam muntar aquest cicle ja vam establir un sistema lliure que a través de la pàgina web doncs, qui tingui una proposta musical interessant doncs, la pot presentar i aleshores hi ha com un equip que valora les propostes. Bàsicament amb això hem estat molt de sort perquè treballem molt a partir de propostes que la gent ens envia. Moltíssimes gràcies. I Toni, també hem de dir que a la pàgina web també la gent pot reservar, demanar aquestes entrades per a aquests concerts, no pel d'avui, evidentment, perquè ja estan esgotades, però sí de cara doncs, a altres concerts que es vagin celebrant.